Molt bones notícies. S'està més a la vora de fer una pel·lícula o una sèrie sobre Boissy-en-Brie. Recordeu que era el Chateau prop de París on es va enamorar Agustí Bartra i Anna Murià, i també la cèlebre parella Rodoreda-Armand Obiols. I fa 2 anys dèiem, la Iolanda Pelegrí i jo mateixa, Marta Vallejo Coll, que calia fer una documentació exhaustiva, ara ja s'ha fet. La crítica remarca que la novel·la de l'Eva Comas Arnal, Mercè i Joan, constitueix un guió immillorable per a una pel·lícula. I la darrera periodista que ho ha afirmat, aquí hi ha una pel·lícula, és la Valèria Gallard, al Periódico de Catalunya. Segona bona notícia. Si voleu llegir Mercè i Joan de Franc, apunteu-vos de seguida a la llista de la vostra biblioteca, perquè hi ha una llista d'espera enorme, i això és un indicador important de l'interès que podria suscitar el film o la sèrie. Si no us podeu esperar, podeu fer una altra cosa. Entreu al web de la Casa del Llibre o de Kindle i baixeu-vos una mostra gratis per començar a llegir, perquè tard o d'hora tindrem la sèrie.